Padronin Nova neix de l'equip de gestió de la fundació de la nostra xarxa de centres per donar resposta a una inquietud, no? I és detectar bones iniciatives que s'estan portant a centres i fer-ho extensible als 36 escoles, a les 36 escoles de la nostra xarxa. Ja fa 3 anys amb l'Art 360 vàrem geolocalitzar i vàrem fer vídeos amb 360 en espais que no s'havien fet mai, i ara estem fent un llegendari digital, no? Farem una geolocalització de llegendes. Nosaltres hem fet una proposta d'un projecte, d'un treball, que bàsicament és per treballar l'expressió escrita a l'escola. Treballar la llegenda, que és la cosa més tradicional, amb les eines més innovadores, doncs va ser tot un repte. I aquesta és l'actitud dels nens i nenes de fer les llegendes, no? Que ja sabeu que és quan ells també ens hi donen el grau més. Tindrem un ventall molt gran de llegendes, des del Baix Camp fins a la Cerdanya. L'escola Badruna gairebé ocupa tot el territori. I això ens va semblar, doncs, molt entusiasmador. Teníem en Joan Amades, que ens les va recollir amb un llibre, i l'Uliana Molls, que ens les recollia per televisió amb les escoles en format vídeo. La nostra proposta és recollir-les en realitat virtual. Això no deixa de ser un canvi de com planificar un projecte. Amb les eines TAC el que és molt important és que tot el que fem ho podem compartir amb el món mundial, no? Això que dona molta funcionalitat als aprenentatges que fem, i fem que els nens siguin no consumidors d'informació de la xarxa, sinó que en siguin creadors. Avui en dia necessitem fornir-nos de, no? I hem de buscar fonts, i per tant era una manera d'acompanyar el professorat cap a que trobés nous recursos, noves actuacions, noves iniciatives. Una cosa és que tu fas aquesta tasca, perquè nosaltres ja l'hauríem fet igualment, però que te la valorin, que llavors et diguin, va, doncs ara fes la maca, no? Perquè el dia a dia et fa anar molt de pressa, que tinguis aquesta estona per poder-t'hi parar, per poder-la ampliar i avui transmetre-la, que sí que és un elogi, no? I t'agrada, sí. Les possibilitats de la tecnologia ens ho fan fàcil i hem de treballar-ho cap a aquesta vessant. Hem de pensar que a l'aula els nanos, si no, a casa amb les eines, moltes vegades jo dic que, clar, juguen, xategen i pengen fotos, i hem d'anar més enllà. La tecnologia ens ha de servir per fer una contribució en el món.